Bona vesprada. Avui donem inici a l'expansió de la tercera red social que gestionarà Història i Fotos d'Oliva. El nostre canal de YouTube s'anomenarà Història i Actualitat d'Oliva, ja que informarem de les novetats de la ciutat d'Oliva tenint en compte la història. Avui anem a dedicar el primer vídeo al centre olivense, on podrem veure les últimes intervencions que s'han dut a terme per part de l'Ajuntament i l'estat actual que té l'edifici. El primer canvi sobre el centre olivense ha sigut la incomprensible ocultació de l'escut de la família Orduña amb fustes. A més, s'ha reforçat l'accés a l'edifici per on abans estava el bar, l'entrada i l'escala del centre. Abans, aquesta primera filera de baies impedia entrar. No obstant, ara les baies s'han unit, encadenat i s'ha creat una altra filera de baies més endins de l'única entrada possible que dificulta més l'accés al centre olivense. L'Ajuntament també ha realitzat diversos forats en les parets exteriors del centre per tal d'assegurar que les baies no es moguen fàcilment. Com haureu pogut comprovar en les imatges que us hem mostrat, podreu veure que el tancament amb baies és beneficiós per al centre, ja que així s'evita el problema de que entre gent a fer actes vandàlics, com ha ocorregut ja anteriorment. No obstant, l'haver tapat l'escut de la família Orduña amb trossos de fusta no és bo, perquè així estem ocultant una part de la història. En aquest canal de YouTube, pròximament, pujarem contingut relacionat amb novetats que han esdevingut dins del poble i intentarem tindre-vos informats sobre tota la seva història i l'actualitat.